escènica. En el món hi ha dos tipus de persones. Les que es caen de por quan senten tu, et toca pujar a l'escenari. I les que no. Si ets a les primeres, doncs, queda't a veure aquest vídeo. I si ets a les segones, doncs, queda't també, perquè mai se sap. En aquest vídeo veuràs trucs per superar la por escènica i errors bàsics que no s'han de fer. Com dir-li mama a la professora. Truc número 1. Ensaja, entrena i practica. Més conegut com a EEP. No, mentida, m'ho acabo d'inventar. Això de visualitzar està molt bé, però això no vol dir que confies en la sort. A més, aquí canses ensajant el discurs. Agafa tots els ninos que tens, fica-te'ls de cara cap a tu i ensaja. Fa molts i molts anys. I quan ja ho tinguis, assaja amb els familiars. Truc número 2. No permetis que ningú et digui que no pots. Fuig d'aquestes persones tòxiques que et diuen que no pots. I centra't en la gent que t'anima, que et dona suport i que confia en tu. Truc número 3. Vine amb temps el dia de la presentació. Podràs ensajar per últim cop a la persona que ho facis o sola i per si tens algun dubte. Fa molts i molts anys, quan els burros volaven. Una pregunta, aquí diu burros o xurros? Una cosa! I per últim, el truc número 4. Sigues tu mateix. Si ets va fent riure, doncs fes una comèdia o explica acudits. Si t'agraden les pel·lis de por, doncs explica una història de por. I doncs si t'agrada ballar, doncs apunta't a una escola de dansa. Si t'agrada cantar, apunta't a una coral. Així tindràs més confiança en tu perquè faràs una cosa que t'agradi. Ara anem amb els errors que no es poden fer. Exageració dels errors. El que no s'ha de fer... I per això, a la prehistòria... Ai, no, prehistòria... Ai! I el que s'ha de fer. Per això, a la prehistòria no hi havia cotxes. Recordar experiències negatives. El que no s'ha de fer... Mar, fa 2 anys et vas encallar i et va sortir molt malament. I fa 1 any no va sortir el moment que havies de sortir. I el que s'ha de fer. Mar, fa 1 any i mig et va sortir molt bé. Va ser la millor. I segur que avui et torna a sortir molt bé. Subestimar les nostres capacitats. El que no s'ha de fer... Demà no em sortirà bé perquè no em sé l'última part. I el que s'ha de fer. Va, segur que demà em surt molt bé perquè he assajat molt. I per últim, avaluar negativament l'actuació. El que no s'ha de fer... M'ha sortit molt malament, no tornaré a fer cap obra de teatre. I el que s'ha de fer. Segur que m'ha sortit molt bé. A veure, què em diuen? I fins aquí el vídeo. Espero que us hagin servit els trucs i que ja no cometeu més aquests errors. Fins una altra. Adeu!